Aquest local comercial estarà obert durant tot el mes de desembre amb els productes de Xocala, l'obrador de xocolata en què treballen persones amb capacitats diferents. Situada just al costat de les antigues novetats al centre de la vila, havia de ser només una botiga per la Fira de Nadal, però finalment estaran tot el mes preparant sobretot lots de Nadal, que són uns lots ben especials. La idea és potenciar tot el tema de lots de Nadal, i són uns lots de Nadal socials, no?, que diem, vull dir que col·laborem amb 14 empreses de tot Catalunya que treballen amb persones amb discapacitat. Llavors ens comprem els productes mútuament i a partir d'aquí fem els lots. I surten uns lots amb vins, amb formatges, amb els arrogats de Tàrrega, vull dir que són uns lots molt bons i a més amb una finalitat social. Xocala treballa en cooperació amb altres entitats de la comarca, sobretot amb Apadis i el Viver de Belllloc. Actualment hi ha 3 persones treballant a l'obrador i 2 a la botiga. A més, aquest equip de treball també s'hi afegeixen voluntaris dels tallers de xocolata que es fan de manera regular a l'obrador. Aquesta és, per en Josep, una bona manera de trencar amb un estigma social que encara ens persegueix. Explicar a la gent que treballar amb persones que tenen certes dificultats, que funciona, que va bé, que surten uns productes de qualitat. Vull dir que també hi ha tots els exemples d'altres empreses que estem col·laborant amb ells i que una mica el missatge és aquest, que treballar amb aquestes persones aporten moltes coses i funcionen molt bé. La Maria i en Brandon són 2 de les persones que estan treballant actualment a Xocala i la Núria, una de les voluntàries que quan té estones lliures les passa entre xocolata. Jo vinc del Viver de Belllloc també i el que fem és muntar caixes, fer bombons, torrons, piruletes de xocolata i altres coses. Hem arribat a Xocala gràcies a la Fundació Apadis, que em va trobar una feina per aquests 3 mesos de Nadal i estic molt content, la veritat. Estic aquí treballant en l'obrador de voluntària i aquí a la tenda quan se'n mana, no? I estic molt contenta perquè mai havia treballat el que és xocolata i alimentació. Des que van començar han anat creixent de manera progressiva i complint objectius tant d'inclusió com de viabilitat econòmica que els permet fer contractacions.